El Servei de Suport a l'Autonomia a la Pròpia Llar, el SAP, contribueix al desenvolupament de la persona en les activitats de la vida diària, tant a la seva llar com en la comunitat, possibilitant la seva autonomia. Es dona suport a la persona en les activitats d'autocura, domèstiques i comunitàries que requereixi, ajudant i donant-li suport per planificar i gestionar la seva llar, els seus assumptes administratius i financers, la seva salut i la utilització dels recursos de la comunitat, entre d'altres. És un servei d'ús exclusiu de la Generalitat de Catalunya i es gestiona des de l'àrea de salut mental d'Intrès. S'adreça a persones amb problemàtica social derivada de malaltia mental, que han optat per viure de manera independent i que necessiten suport en aspectes relacionats amb l'autodeterminació, el benefici físic o mental, les relacions interpersonals, el desenvolupament personal i la inclusió social. A Intrès també trobem serveis de suport a l'autonomia a la pròpia llar a Lleida, a la Seu d'Urgell i a Granollers. Des de Lleida s'atén a la Noguera, Segrià, Pla d'Urgell i les Garrigues. Des de la Seu d'Urgell s'atén a l'Alt Urgell i des de Granollers s'ofereix acompanyament al Vallès Oriental i al Maresme. Amb aquests serveis s'acompanya a més d'un centenar de persones l'any. Al SAP del Vallès Oriental i Maresme n'acompanyem a una quinzena. L'equip dels 3 territoris el formen un total de 30 professionals, entre auxiliars educatives, integradores socials, educadores socials, psicòlogues, treballadores socials i coordinadores. A l'equip de Granollers som actualment 2 auxiliars administratives, una educadora social, una psicòloga i una treballadora social i coordinadora del servei. El SAP té un paper preventiu, de promoció de l'autonomia i integrador. Facilita la detecció precoç de situacions de risc, contribueix a millorar la qualitat de vida i es desenvolupa en l'entorn habitual de la persona. A més de l'atenció individual, també s'ofereixen tallers i es preparen sortides que fomenten la creació de vincles, la millora d'aspectes relacionals, l'ús significatiu del temps i aspectes com ara la planificació. A Intrès amb les persones, fem de les diferències oportunitats.